Doncs estem aquí amb Satèl·lit, que han viatjat des d'Altafulla. Què tal el viatge cap aquí? Bueno, curtet, estem a 12-13 quilòmetres, no et pensis que estem aquí... De fet, el Gerard hi viu aquí, o sigui que ell ve caminant, viu molt a prop d'aquí, o sigui que molt bé. Pop introspectiu o pop còsmic? Introspectiu? Vinga, va, avui quina triem avui? Nois, vinga, introspectiu, va. No, les etiquetes estan molt bé perquè la gent es faci una idea, però a nosaltres el que ens agrada és tocar les cançons, bé sigui en directe o que se les escoltin a internet, a l'Spotify, on sigui, i que la gent se faci la seva pròpia idea, perquè això de les etiquetes a vegades és difícil de formar part de segons quines coses, no? Llavors, però que la gent se faci la idea pròpia i fantàstic. Sí, ens agrada que ens les posi la gent, perquè a nosaltres queda una mica raro de fem pop còsmic, introspectiu, no sé, millor que ens ho poseu vosaltres. Per la gallega, no? I com a grup, com us definiríeu? Ja no tant la música, sinó com a grup. Bueno, som una banda que treballem molt junts, no? És a dir, no hi ha ningú mai que porti una idea en solitari i això, sinó que intentem sempre treballar els temes des del local d'assaig, des del principi, potser amb una idea molt inicial, no molt petitona, i anar construint els temes, no? Jo crec que això també li dona caràcter a la banda, perquè al final no és el reflexe d'un sol músic, sinó que és una mica la suma de tots, no? I això jo crec que a nosaltres sempre ens ha funcionat molt bé i en principi crec que és una mica el segell nostre d'intentar treballar d'aquesta manera. I treballeu molt units també, no? Assaig, gravació, tot a un mateix espai o molt a prop, no? Esteu com a molt a casa, no? Sí, bueno, però ja ho saben que estem a casa tots, vull dir que... No, era com un pas com molt normal, perquè estàvem allà, assajàvem allà, ens gravàvem les cançons així ràpides per tindre una primera escolta i va ser com molt natural després posar-nos a gravar i vull dir que nosaltres no perdem molt la son amb aquestes coses, intentem no tindre molta tensió en aquests moments, que són moments que normalment les bandes tenen tensió. Nosaltres hem buscat estar relaxats, buscar el nostre so, buscar el producte que volíem deixar plasmat al disc i ho vam aconseguir i aquest cop ha estat d'aquesta manera, potser el següent serà d'una altra, vull dir, no ens tanquem cap porta. Això vol dir que farem un següent. Ja ho sabeu. Per quan això? No ho hem decidit, encara estem girant a l'aeroport, que creiem que encara li queda recorregut, que hi ha molta gent que jo crec que encara tindrà l'oportunitat d'escoltar-lo, i a partir d'aquí, a veure, depèn de com vagin les coses, això, ens plantejarem tancar-nos a l'estudi o tancar-nos a composar, ja veurem, no ho tenim decidit, la veritat. Ara un de difícil, què és per tu la música? La música m'agradaria que fos la meva vida, o sigui, la meva vida professional. Ara és la meva vida que m'ho passo bé amb l'Oriol, el Joan, el Miguel, amb tota la gent que coneixes en aquest món i que t'aporta... O sigui, jo sempre m'aixeco amb música i vaig a dormir amb música. O sigui, és quasi tot. La millor cançó d'amor? D'aquí, de Satèl·lit o del món mundial? La que tu vulguis. Ara em mates, Ara no me'n recordo el nom de... Oh my darling, you are wonderful tonight. Fa això, però no me'n recordo el títol, m'encanta. És la meva cançó i la de la meva dona, o sigui que és la nostra cançó. Preciós. La pitjor cançó d'amor? La pitjor cançó d'amor? Hòstia, això... Ara m'has matat perquè... No sé si hi ha una pitjor cançó d'amor. Jo penso que quan un escriu una cançó d'amor, per ell deu ser la millor, no? Has d'estar molt... No sé, per escriure una cançó d'amor has d'estar molt enamorat, no? Per tant, se li té que donar valor que... Però bueno, és que de cançons dolentes n'hi ha moltes, igual que de bones. Vull dir que és que no ho sé. Aquesta és la més difícil que has fet. No t'ho sabria dir, La pregunta més difícil de totes. Bueno, vinga. Ara heu d'acabar la frase, d'acord? Molt bé. Soc molt bo en... No es pot dir. No, a veure, bueno, soc molt bo en entendre a la gent. Se'm dona fatal? Cantar. Aquest és el cantar, no? A mi sí que se'm dona malament. Com? A mi sí que se'm dona malament cantar. I les entrevistes també. No, ho està fent força bé, oi? Encara ho estem fent bé. Vinga, una de fàcil per tu, doncs. El paper del vàter, com es col·loca?
o sigui, amb el paper cap a fora o cap a dins? Home, cap a fora, tio. Anava a dir, no. Cap a dins? No. Jo és que tinc... És cap enfora. El que passa que sóc bastant desordenat i els tinc damunt de la lavabo, sí, de la cisterna. No els tinc mai posats. Vosaltres? Jo cap enfora, home, cap enfora. És com una religió, oi? Sí, no sé, jo la veritat és que M'ho he plantejat, no? Però ara, quan ho has dit, o sigui, no m'he plantejat mai això que estàs dient, Però ara que ho has dit, he pensat, com el tinc? Jo el tinc cap enfora, sí. Clar, com ha de ser. Ah, és així? Val. Pues, bueno, vol dir que estic a la corrent adequada, no? Molt bé. La última, tant de bo. Tant de bo Aeroports ens faci donar el pas que volem i l'embranzida que volem de cara a Catalunya.